Els antics grecs deien que les ciutats no podien ser creades sense el vistiplau dels seus déus, però, una volta construïdes, són els humans que els poblen, els qui els posen la seva personalitat i hi imprimeixen el caràcter. Una ciutat és una suma de totes les vides que conté, un organisme col·lectiu que comunica constantment i amb aquesta transmissió d'informació que es rep a partir del que es veu, els mostradors, els carrers, les estàtues, els aparadors de les botigues, dona missatges. Des del punt de vista de Ciutat Educadora, l'Ajuntament de Ciutadella ha organitzat per aquest dissabte 30 de març una visita guiada en l'acompanyament de Rosa Vendrell, animadora cultural i comunicadora, que acompanyarà en un itinerari per la trama urbana de la ciutat, per contemplar-la i avaluar-la amb ulls de gènere i per l'equitat. Ser conscients de si amb aquests missatges realment estem afavorint una igualtat de gènere o no, perquè partim de la idea que les ciutats, els carrers eduquen, i volem veure abans si hi ha alguna cosa que puguem canviar per construir una ciutat millor, més igualitària. El punt de trobada serà a les 11 del matí a la plaça de les Palmeres. Les persones que hi tinguin interès caldrà que facin una inscripció prèvia a l'adreça electrònica areadeducació@ajciutadella.org. Colchones y sofás Neymar. Descanso de calidad.